tal? Bona vesprada. Benvinguts a Informatiu Se Sap. En la jornada d'avui anem a tractar notícies de política, societat i cultura. Avui és 25 d'abril i s'hem alçat en les següents notícies. Investigadors en càncer de tot el País Valencià reivindiquen al COI més finançament. Més de 70 investigadors es concentren durant 2 jornades al COI per posar en comú els avanços en la matèria en la 4ª edició d'aquest esdeveniment. La Regidoria de Comerç i Turisme de la localitat de Vinaròs ha presentat aquesta setmana una nova edició de la campanya comercial Comprar a Vinaròs té premi, que es celebrarà durant tot el mes de maig. Els campaners d'Albaida aconsegueixen la protecció estatal del toc manual, s'han declarat manifestació representativa del patrimoni cultural immaterial. I s'obre el teló al Festival de Titelles Porxinel·la amb les primeres representacions per a la comarca dels Ports. Vilafranca i Castell de Cabres han estat els primers municipis en acollir aquest festival. Arrenquem les notícies d'aquest informatiu en una notícia d'Alcoi. Investigadors de tota la comunitat s'han concentrat a la ciutat comtal per a parlar de la matèria del càncer. Més de 70 especialistes s'han reunit en 2 jornades per a tractar aquesta matèria. L'evolució social de l'espècie humana i la creació de nous elements que no formen part del desenvolupament natural han multiplicat els efectes de diverses patologies. La contaminació, la proliferació d'ones de tots els tipus per abastir les necessitats comunicatives de la societat actual i altres han desembocat en un augment dels factors de risc per a patir qualsevol tipus de càncer. La cada vegada major edat dels humans, deguda als avanços mèdics, també contribueix a aquesta realitat. Una realitat que guanya en adhesions de tota índole en la lluita contra el càncer. Inclús ens esportius i socials, com el Centre d'Esports de Muntanya, més que un trail d'Alcoi, s'han volcat en derrotar el càncer i des del 2016 convoca l'Encontre d'Investigadors Valencians en Càncer que es celebra durant dijous i divendres a la ciutat dels Ponts. Més de 70 especialistes en la investigació d'aquesta malaltia, tant clínica com en laboratori, es donen cita a l'IBAM cada Alcoià per a posar en comú els darrers avanços i enllestir sinergies que milloren el tractament del càncer i algun dia podrien arribar a curar-lo, cosa que ara s'aconsegueix amb detecció primerenca. Presentem els treballs que estem fent els investigadors de la comunitat valenciana en les diferents àrees i, evidentment, molts d'aquests treballs són treballs que són punters a nivell internacional i que són reconeguts per la comunitat científica internacional. Ha sigut un encert el fet que es pogueren ajuntar determinades sinergies entre investigadors, que hi haguera un punt d'encontre on gent més jove o gent més experta pogueren tindre un debat permanent sobre les investigacions que estàvem fent. Per primera vegada, l'encontre té 2 jornades de duració i compta amb ponents internacionals que confirmen el creixent d'interès que suscita aquest esdeveniment. El fet de posar en contacte els investigadors d'un determinat territori optimitza l'aplicació clínica dels avanços que es duen a terme. A més, l'encontre suposa una plataforma per a denunciar la manca de finançament que troben els investigadors a l'hora de tractar una de les patologies amb més incidència del segle XXI. El cáncer es una enfermedad muy compleja y solamente la podemos abordar, conocer y tratar si la abordamos de un sistema completamente holístico, es decir, si abordamos aspectos básicos, aspectos clínicos y cada vez esta dicotomía que se hablaba antes de investigación básica, investigación clínica, cada vez se está borrando más. No existe investigación básica, investigación clínica. Si lo hiciésemos así, fracasaríamos. Cada vez estamos mucho más integrados y dentro de esa integración, parte importante son jornadas como esta. Esta trobada es una plataforma reivindicativa para demandar que haya más recursos, para demandar que haya una política en inversiones, en investigación e inversión, sobre todo en sanidad pública. La trobada s'estructura en 5 simpòsiums i 2 xerrades magistrals repartides en les 2 jornades de duració. Seguim en una notícia de política. Ahir, el butlletí oficial de la província de Castelló ha donat a conèixer els integrants de les llistes electorals per a les properes eleccions municipals del 26 de maig a la comarca dels Ports.
En el cas de Morella, per primera vegada en els anys de democràcia es disputaran quatre formacions. El Partit Socialista, liderat novament per Ramsès Ripollès, i el Partit Popular, amb Jesús Antonio Lecha al capdavant. Es sumaran Coalició Compromís amb Sandra Sabater i Ciutadans amb Antònia Tenorio. Pel que fa a Vilafranca, el municipi comptarà una vegada més amb tres candidatures, el Partit Socialista, el Partit Popular i Coalició Compromís. Cal destacar la forta crescuda de Compromís en els darrers anys, que enguany es presenta amb Francesc Montfort al capdavant, i la retirada de l'alcalde socialista, Òscar Tena, que després de quatre legislatures cedirà el seu lloc a Sílvia Colom, mentre que el Partit Popular es disputarà l'alcaldia amb 11 candidats liderats per Jairo Sanz. Continuem parlant en matèria educativa en castelló. El conseller d'Educació, Vicent Marsà, va signar un conveni col·lectiu en el qual els professors associats de l'UCI cobrarien un 35% més. Aquesta mesura suposaria cobrar entre 50 i 200 euros més en cada sou. El conseller d'Educació, Vicent Marsà, ha firmat un nou conveni col·lectiu mitjançant el qual els professors associats de l'UCI cobraran un 35% més. A través d'un acord amb les universitats públiques de la comunitat i els representants sindicals, s'estima que els docents rebran un augment d'entre 50 i 200 euros nets al mes. Els mestres afirmen que la sensació és agredolça, ja que, encara que per una part celebren l'augment, el veuen insuficient. A més d'un increment salarial major, demanen afavorir la conciliació laboral, nous barems de selecció i estabilitat contractual. Per la seva part, el Consell de Direcció de la Universitat mostra una valoració positiva i reclama que aquest preacord es converteix en una fita en les relacions laborals. L'últim conveni d'aquestes característiques datava de 1998 i devia ser actualitzat cada dos anys. Marsà ha explicat que després de dues dècades hi havia que fer una revisió en profunditat. A més, s'ha mostrat satisfet davant un acord que, segons el polític, aconsegueix unes millores substancials. Seguim en aquesta província. La regidoria de Comerç i de Turisme de Vinaròs va anunciar el nou començament de la campanya comercial Comprar a Vinaròs té premi, que estarà durant tot el mes de maig. La regidoria de Comerç i Turisme de la localitat de Vinaròs ha presentat aquesta setmana una nova edició de la campanya comercial Comprar a Vinaròs té premi, que celebrarà durant tot el mes de maig. En aquesta promoció sortejaran en les compres de més de 20 euros 10 xecs de 100 euros per a gastar en els comerços locals. Així ho explica el regidor de Turisme i Comerç de Vinaròs, Domènec Fontanet. Una campanya que pretén fidelitzar el que és les compres al nostre poble. Fidelitzar-les i, a més, doncs, premiar a aquestes persones que confien en el comerç de Vinaròs. En aquest cas, la campanya regalarà el que són 10 xecs de 100 euros cada un total de 1.000 euros se repartiran, i que aquests xecs tindran un període de temps per a intercanviar-los dins de tots aquells comerços que estan adherits a aquesta campanya. Aquestes compres tindran que ser de 20 euros, a partir de 20 euros cada un, i aixina entra dins del sorteig. I també que estiguen entre l'1 de maig i el 31 de maig. O sigui que totes aquelles compres que se faran en tot el mes de maig i que superen la quantitat de 20 euros, doncs, entraran dins d'aquest sorteig. Un sorteig que, com ja sabeu, té molt bona acceptació i per la regidoria també de comerç, doncs, ens agrada el que és seguir treballant en aquesta iniciativa, perquè a més, doncs, bueno, premiem o donem suport a totes aquelles persones que venen al nostre poble a comprar en els diferents comerços. Ara, en la província d'Alacant, motxilles, samarretes i gorres són alguns dels objectes que les monges clarisses venen com merchandatge de la Santa Faz per al 2019, una festivitat que este any coincideix amb l'any jubilar. El pack del peregrino es la novedad este año en el convento de las monjas clarisas de cara a la festividad de la Santa Faz de este 2019. En su enclave ofrecen a los visitantes diferentes tipos de recuerdos que van desde tazas, libros, medallas o pulseras. Y desde hace un mes ponen a disposición de todo aquel que lo desee esta novedad. Estamos vendiendo para el Día de la Peregrina un pack para adultos y también para niños, el pack del peregrino,
Y nada, básicamente la gorra que tenemos en granate y en blanca, la camiseta, la mochila y el abanico. Y luego para niño igual, lo único que va a ser con Cantimplora también. Este año jubilar, las monjas han querido introducir este pack del peregrino que, además de unificar una misma devoción, ayuda económicamente a las hermanas clarisas. Como es el año jubilar y viene tantísima gente, pues también pues como ayuda a las hermanas también para el monasterio y un poco pues eso, como una idea nueva, novedosa, pues también lo hemos diseñado nosotras, entre todas las hermanas y tal, pues para un poco para que ese día haya un mismo sentir, ¿no? Y acompañemos todos juntos a la Santa Faz. Desde su lanzamiento son muchas las personas interesadas en comprar o reservar este pack, que cumple con todos los requisitos del peregrino. Pues mira, la verdad que viene de todo el mundo, para niños, para adultos, es que viene de todo tipo. La verdad que las personas mayores sí que quizá lo compran menos porque es así un estilo más moderno, pero bueno, realmente de todas las edades. Estamos muy contentos por ese acogimiento. Y aunque los abuelos y abuelas no compren para ellos, este pack del peregrino sí lo hacen para sus nietos. A nuestros nietos, para que vengan el día de Santa Faz bien equipados. Los tenemos de todas las edades. Tenemos unos mellizos de 7 años y luego un peque de 3. El pack del peregrino pueden adquirirlo en el convento por tan solo 15 euros y está disponible para todas las edades. Un regalo o un recuerdo que pueden hacer de este 2019 la peregrina más especial de sus vidas. Y en temas de política, els partits del Pacte del Grau de l'Ajuntament de Castelló acorden impulsar el seu model de ciutat sostenible dins del Pla General i salvar el projecte a molt poquet de les eleccions. Els partits del Pacte del Grau a l'Ajuntament de Castelló han aplegat a un acord per impulsar el seu model de ciutat sostenible en el Pla General i salvar el projecte a les portes de les eleccions. PSPV, Compromís i Castelló en Moviment van signar el document que permetrà avançar en la tramitació del PJOU. Un acord que es debatrà el pròxim 30 d'abril en un ple extraordinari on es tractaran les 500 al·legacions presentades pels diferents barris i aprovar, així, el projecte modificat d'acord a les peticions dels veïns de Castelló. Després de la seva aprovació i notificació als afectats per aquest pla de reestructuració urbanístic, es remetrà a la Conselleria perquè formule la declaració ambiental i territorial estratègica. En contra d'aquesta resolució prèvia s'han posicionat, de moment, els barris de Marxaleria i Cremor, que foren conjuntament els que més queixes i recursos presentaren durant aquest termini. Anuncien que aniran als tribunals per frenar aquest pla que consideren partidista i no obeeix a l'interès general. Les consideracions amb les que l'Ajuntament es va basar per tramitar les resolucions de les més de 500 al·legacions rebudes es basen, segons el grup municipal de Castelló, en 4 eixos fonamentals: ajustar-se a la legalitat vigent, respondre a l'interès general, encaixar amb el model de ciutat proposta i ser viable tècnica i econòmicament. I en temes de cultura, els campaners d'Albaida aconsegueixen la protecció estatal del toc manual, sent declarada una manifestació representativa del patrimoni cultural immaterial. El toc manual de campanes està pràcticament en perill d'extinció a tot el territori espanyol. No així en Albaida, on aquest toc s'ha mantès de forma ininterrompuda i diària des del segle XIII. Ara, aquesta tradició ancestral declarada Vic en la Comunitat Valenciana en 2013 ha aconseguit la protecció a nivell estatal. Un reconeixement aprovat pel Consell de Ministres el passat 17 d'abril, però que arrencava un any abans amb el concert de campanes que des d'Albaida va ressonar a tota Europa. És una feina de molta gent i tot costa molt, no? Tinc que agrair al Ministeri de Cultura la seva voluntat d'aprovar-ho en aquest temps rècord, en un any, i nosaltres insistíem per a que fora abans de les eleccions d'aquest diumenge i hem tingut la sort pues, que en un dels últims plens del Consell de Ministres, el del dia 17 d'aquest mes, pues, es va aprovar. Ara, per tant, el toc manual de campanes ja és una manifestació representativa del patrimoni cultural immaterial i comença així la fulla de ruta per arribar a la gran meta, ser patrimoni de la humanitat per la UNESCO. Serà aquest 8 de juny des del municipi de Sedano, en Burgos.
Pues tots aquests poblets van participar molt el dia 21 d'abril de l'any passat, no? Molt d'entusiasme, el que ara tan de moda està, que s'està reivindicant de l'Espanya despoblada, no? Tots aquests pobles van reivindicar en la veu de les campanes que existeixen. Pues des d'aquest poble anem a llançar tota la fulla de ruta per arribar a la meta que volen que siga. Una, que es declare que n'hi hagi un pla nacional del toc manual de campanes pel govern central, que n'hi hagi un dia mundial del toc manual de campanes i que la UNESCO reconega el toc manual de campanes com a patrimoni immaterial de la humanitat. Durant 800 anys i de forma diària, les campanes d'Albai, un total de 10, es toquen de manera manual amb 3.200 sons al llarg de l'any. Des de la colla també consideren primordial l'elaboració d'un inventari de campanes i una normativa comú supervisada per l'administració que regule les intervencions en campanes i campanars. Aquestes han sigut algunes notícies que ens ha deixat el dia d'avui la ciutat de València. El Oceanography se ha convertido estas vacaciones de Pascua en un auténtico campamento tiburón. Un viaje a través de todos los mares, con recorridos, señalización e información específica para conocer el animal más icónico de todos los océanos. Este año es el campamento tiburón. Vamos a descubrir las amenazas humanas que padecen los tiburones hoy en día. Y bueno, esto es una de las actividades estrellas, que es el cine 4D, y les gusta mucho a estos niños. Un total de 125 niños y niñas de 5 a 12 años han aprendido estos días sobre la biología, las amenazas y el cuidado de algunos de los animales del Oceanographic, pero además han aprendido a respetarlos. Tenemos diferentes actividades. Esta noche, por ejemplo, se quedan a dormir con tiburones, mañana haremos una suelta de tortuga en la playa y bueno, diferentes actividades como hemos hecho otros años también. Un paseo por encima del túnel de tiburones, con decenas de escualos bajo los pies, un encuentro cara a cara con ellos o dormir en medio del túnel con más ejemplares de tiburones de toda España son algunas de las experiencias que han vivido los participantes del campamento que finaliza hoy. El otro día fuimos a ver las belugas, que había un bebé súper chulo y muy bonito, de 2 años y medio, y el primer día pues fuimos a ver los cocodrilos un poquito, fuimos a ver las tortugas. Lo más guay es, creo, que quedarse a dormir aquí en el túnel. Hemos hecho retos y hemos ido a los leones marinos, a las focas, y hemos aprendido mucho de reciclar. El campamento tiburón forma parte del programa transversal de exhibición, divulgación y concienciación sobre estos animales de la temporada 2019. El Oceanographic de València se ha consolidado como el acuario de Europa que tiene mayor número y especies de tiburón y uno de los 5 primeros en el mundo. La festa de Sant Vicent ja ha començat a plenar els carrers de la ciutat de València. Els principals altars de la ciutat i de la província han començat els seus actes en honor al sant, que celebraran fins la setmana que ve. La pólvora, la música, les dansaes i les professons, junt a les representacions dels miracles dels xiquets que es venen realitzant des de dimarts passat, són alguns dels actes més importants que tindran lloc fins dilluns, dia gran de la festa. Serà aleshores quan València faci honors al sant amb la celebració de la tradicional ofrena de flors i la solemne professó en la que participaran tots els altars, així com les principals institucions de la ciutat. Una festa centenària que commemora la història del patró de València i que recordem any rere any gràcies a la representació dels seus miracles. I és que Sant Vicent ja està preparat per a recórrer els carrers de la seva ciutat. Encara ens arriben notícies del dia del llibre. L'escriptor Manel Marcos va treure el seu llibre El Micalet Mas de la Llosa de Ranes, considerat el major roder de la nostra història. L'escriptor Manel Arcos va presentar en el Dia del Llibre la seva última obra, Micalet Mas de la Llosa de Ranes, del que es considera que és el major roder en la història del nostre país. El centre cívic del municipi va acollir aquest acte, que va ser tot un èxit, comptant amb prop d'un centenar d'assistents, entre ells alguns membres de la família del mateix roder Josep Micalet. Quan tu roder com Micalet Mas, per això l'excel·lència, la grandesa que té Micalet Mas, és un dels poquers roders valencians que en el passat s'escrigueren obres de ficció sobre la seva vida.
en aquest cas dues novel·les. Abans ho havien fet altres autors sobre el que consideraven el roder màxim del bandolisme valencià, Jaume el Barbut, de Crevillent. En aquest llibre demostrem que supera en entitat Miquelet Mas a Jaume el Barbut. L'alcalde Evarist Aznar va acompanyar a l'autor per explicar el procés que s'ha seguit per crear aquest llibre i el gran treball de cerca d'informació que hi ha darrere al voltant de la figura de Miquelet. Alguna persona va dir la història dels roders valencians és com el Far West americà, com l'oest americà. El que passa és que els americans han sabut donar-li un valor i han posat l'èpica en ese Far West i així, en aquest cas nosaltres, els valencians, pues, tinguem allà una part del nostre passat que no hem sabut traure i donar-li el valor que tenia i el valor que esta història, esta part del nostre passat i que és bo sempre conèixer, pues, gràcies a autors com Manel, anem coneguent. Una obra on es descobreix i descriu una societat valenciana del 800 que mostra una visió inèdita de la crònica del món rural valencià d'aquella centúria, a partir de la qual es trenca el mite de la llegenda forjada per l'imaginari popular i ens ofereix una realitat dramàtica i trista que permet conèixer quina ha sigut l'originalitat del nostre passat contemporani. Un llibre que recull part de la història de la Llosa de Ranes. I ja per a despedir aquest informatiu, anem a tancar en una notícia de cultura provinent de la comarca dels Ports. El Festival Porcinela obri el seu teló a la comarca dels Ports. Principalment Vilafranca i Castell de Cabres han sigut els primers municipis en rebre aquestes representacions. Porcinela farà parada entre el 19 i el 28 d'abril per 12 dels municipis de la comarca dels Ports. Aquest darrer cap de setmana iniciava Vilafranca amb Xocolat, de la companyia basca Teatro Paraíso. És un espectáculo muy dulce y es un espectáculo... Construir esta historia nació que nosotros trabajábamos, hacíamos talleres con papás y niños con el chocolate y veíamos tanto placer en el juego y en la curiosidad con esta materia que cuando uno dice chocolate parece que le atrae, ¿no? Es una materia que invita a soñar, ¿no? Y entonces pensamos cómo construir una historia, ¿no? Y así ha salido la historia de Chocolat, que es una fábrica donde hay una persona que todos los días llega a su hora y trabaja haciendo sus tabletas de chocolate y llega una segunda persona a trabajar a esa fábrica y todo va a cambiar, ¿no? Aquest festival compta amb diferents estils de titelles, ja que es tracta d'un gènere teatral molt ampli. En el festival lo que fem és mostrar distintes tècniques, que pot ser la titella de fil, de guant, de màper, i enguany tindrem Eugenio Navarro, un dels grans mestres del món de la titella de guant, en el seu espectacle Rutines, i també ens farà una conferència sobre la titella del guant i la seva història. A més de Vilafranca, Castell de Cabres també va poder gaudir d'una altra representació, El último caballero de la companyia madrileña Retablo de la Ventana. I així no acaba tot. El proper cap de setmana, la màgia de les titelles passarà per tot Olella, Forcall, Cintorres, Morella, Castellfort i La Mata. I aquestes han sigut les notícies del dia d'avui. Els esperem demà a la mateixa hora per oferir més notícies sobre la comunitat valenciana. Que tinguen una bona vesprada.